Bueno, doncs bona tarda. Jo sóc la Maura Nicolau, que us intentaré explicar una miqueta què vol dir això d'educació del tractament, un procés planificat. Una mica el que intentaré explicar és això, si els tractaments són per sempre. Mira, a mesura que ens fem grans, van apareixent una sèrie de coses, algunes molt evidents, com per exemple augmenten el número de malalties, quan en tenim més de 3 ja comencem a dir que tenim comorbilitat. A mesura que anem augmentant en malalties, anem augmentant en fàrmacs, cada malaltia va associat al seu fàrmac. Quan utilitzem més de 4 fàrmacs diem que tenim polifarmàcia. A mesura que ens anem fent grans, apareixen una sèrie d'alteracions en l'organisme que fan que els medicaments actuïn de diferent manera, tot i ser el mateix medicament i tot ser la mateixa dosi. Què ens passa també? Aumenta la fragilitat. Què significa? És una disminució de la reserva funcional. És a dir, tots tenim una reserva per fer front, com si diguéssim, a les adversitats, que en aquest cas les adversitats podien ser doncs, infeccions d'orina, fractures de fèmur, etc. Amb edat jove la tenim tota plena. Sempre poso el mateix exemple que em sembla que és més fàcil. Si un té una infecció d'orina en una edat més jove, és capaç de fer la vida normal, simplement s'ha d'anar prenent el seu antibiòtic, inclús pot anar a treballar i ningú li nota el temps el que està malalt. Mentre que a mesura que ens anem fent grans, es va consumint aquesta reserva funcional i quan patim una infecció d'orina, que per una edat més jove és una malaltia banal, doncs quan som més grans sí que es nota. Es nota en quant que la veiem, doncs, estem més postrats, mengem una mica menys, potser no tenim ganes de sortir, potser, depèn del grau que tinguem, però sí que veiem una major afectació, o ens deixen de caminar, si caminaven, etcètera, etcètera. Una miqueta us volia fer una introducció de les trajectòries clíniques depenent de les malalties que anem trobant. La trajectòria típica del càncer, hi ha una estabilitat funcional i una ràpida declinació final. Les trajectòries clíniques de les malalties d'òrgan, com podria ser una insuficiència cardíaca o una malaltia crònica, obstructiva crònica, de respiratòria, doncs tenim uns cursos més episòdics i amb unes crisis que fa que fem una ràpida davallada, però podem recuperar. Però fixeu-vos que no recuperem com estàvem. Sempre hi ha aquesta davallada progressiva. I aquí tindríem la trajectòria clínica dels pacients que tenen doncs, una demència o estan en una situació de fragilitat. Com veieu, la declinació és més progressiva, sense aquestes intermitències. Continuem. A mesura que ens fem grans, què passa? Doncs que canvien els objectius del tractament. Hem de fer un pas d'un tractament més preventiu i més etiològic de la malaltia que tenim a un enfocat més a un tractament de símptomes. Per què? Perquè hi ha l'esperança de vida que ens queda cada cop doncs és menor, amb la qual jo ja no vull prevenir les complicacions que tindré d'aquí 20 anys per una malaltia crònica, com pot ser per exemple la diabetis, perquè potser és que no els viuré, d'aquí no arribaré. Llavors el que m'interessa més és no tenir doncs, ni alçades de sucre ni baixades de sucre, sobretot ens interessa prevenir les baixades de sucre. És l'exemple de diabetis. Els objectius que ens marcarem doncs, és millorar la qualitat de vida i si podem la funcionalitat, adequar el tractament, adequar la intensitat terapèutica i en alguns casos inclús veiem que fent tot això millorem la supervivència. A què ens exposem amb tot el que hem explicat fins ara? Doncs, com més malalties, més fàrmacs, doncs, major risc d'interaccions entre ells, es fan nosa. I també reaccions adverses a medicaments. Són més freqüents del que ens pensem. I sobretot a mesura que anem augmentant en edat i en número de fàrmacs, doncs evidentment augmenta. La meitat d'aquestes interaccions són clínicament rellevants
I us volia fer una petita explicar-vos una miqueta què significa això de la cascada medicamentosa. Quan nosaltres posem, indiquem algun tractament, que sempre l'indiquem amb la millor intenció del món per intentar doncs, pal·liar el símptoma, ens podem trobar que apareixi un efecte secundari. Si no atinem a pensar que pot ser un efecte secundari, el que ens pensem és que és un nou símptoma i posem tractament per tractar el símptoma que provoca el primer fàrmac. Amb la qual cosa això hem d'estar molt, molt atents perquè el que s'ha de fer és retirar el fàrmac, no posar el fàrmac per contrarrestar l'efecte secundari del primer. Quan tenim tants tractaments, és possible que no sapiguem ni per què els prenem, amb la qual cosa augmentem l'incompliment. Mira, aquest no me'l prenc perquè en prenc tants que no em ve de gust. I segurament, si ho tria el mateix pacient, segurament escolleix el tractament que no toca. Si n'ha de deixar algun, escolleix el que no toca. I entre aquests tants medicaments que prenem, se'ns pot colar algun que fins i tot és inadequat o inapropiat, que estan descrits. Amb la qual cosa, tot això, què ens fa plantejar? No? Pues això. La paraula tècnica és desprescripció, però no és retirar fàrmacs a la babalà, és tractar de trobar la millor relació benefici-risc en base a la millor evidència que disposem. I si no la trobem, doncs aplicar una miqueta el sentit comú. Mirar què és el que vols tractar i prioritzar això. I evidentment prioritzar les prescripcions que sabem que no fan mal i que són segures. Quines evidències tenim? Doncs no en tenim. No hi ha guies de pràctica clínica que ens diguin això s'ha de treure, això s'ha de posar i amb menys dosi, una miqueta cada maestrillo con su librillo. I tenim els assajos clínics que ens poden ajudar, però cap té una durada com la vida real, amb la qual cosa tenim assajos de 10 anys, alguns fins i tot algun any més, però són fàrmacs que a vegades els utilitzem entre 20 i 30 anys. Amb la qual cosa tampoc ens ajuden. Sí que hi ha alguns estudis que demostren que disminuir el número de fàrmacs no augmenta la mortalitat i fins i tot alguns hi ha una milloria subjectiva de la salut. Bé, com fer-ho? S'han d'establir nous objectius de tractament i valoraran les necessitats clíniques actuals del pacient. Això ho solem... O és bo fer-ho quan hi ha un canvi de nivell assistencial, un estat ingressat per algun motiu, quan torna cap a casa o durant l'ingrés, és un bon moment per fer-ho. Durant l'ingrés a vegades costa perquè és una situació molt aguda, però bueno, quan hi ha hagut aquest canvi de nivell és un moment per reconèixer si hi ha la necessitat no, d'aquesta desprescripció o això, ajustar risc-benefici. És un procés planificat, raonat i sobretot compartit amb el pacient i la família, si el pacient no pot prendre la decisió. S'ha de començar pel que és més evident, els fàrmacs que no funcionen o que no aporten res, fora. I els que sospitem que ens estan causant doncs, un efecte advers, també. S'ha de fer d'un en un i ajustant la dosi si cal i a poc a poc. D'un en un per què? No? Si fem diverses coses a la vegada i apareix algun símptoma, no sabem de quin dels dos o de quin dels que hem intentat fer canvis ens està provocant el canvi. Precaució amb els medicaments que afecten sobre el sistema nerviós central, que després us en parlaré d'un, i monitoritzar els possibles canvis clínics, que poden aparèixer caigudes, poden aparèixer síndromes de retirada o efectes rebots, o pot aparèixer la malaltia per la qual, o l'afectació per la qual li vam posar aquell tractament. Vale? L'altra part de la xerrada que us havia de fer és això, la utilització de les benzodiazepines, que és el tractament típic i tòpic per dormir. Una miqueta ràpid, són substàncies que actuen sobre el sistema nerviós central i tenen un efecte depressor, serveixen per això, tenen efectes sedants, somnífers, ansiolítics, anticonvulsius, amnèsics i relaxants musculars. S'administren sobretot via oral, però també, si volem un efecte ràpid, es poden posar a la vena.
A nivell del sistema nerviós actuen aquí, a nivell del sistema límbic, que és el lloc on es controla la sintomatologia aquesta ansiosa. Bueno, segons la vida mitja, els podem classificar en tres grups. Els de vida mitja curta, que tenen un efecte més curt, durant menys de 12 hores, i l'efecte s'acaba ràpid. Serveixen per tractar símptomes ansiosos que apareixen de sobte o per aconseguir dormir, induir el son. Major risc de dependència, què vol dir dependència? Que t'enganxa. I major risc d'efectes secundaris. Vale? Aquests d'acció curta, perquè com que ens fan sentir bé, n'utilitzem més del que potser hauríem d'utilitzar-lo. Un exemple seria aquest, el midazolam. Les benzodiazepines de llarga evolució tenen l'efecte una miqueta més durador en el temps i serveixen per símptomes que duren més en el temps. Què passa amb aquests? Com a efecte negatiu, que poden acumular la dosis, i donar els efectes secundaris indesitjats, que és una hipersomnolència. Els de vida mitja intermitja estarien entre els dos. Vale? Quins són els riscos i els efectes secundaris que donen aquests medicaments? Doncs addicció. Són substàncies que el seu consum perllongat donen tolerància, dependència i síndrome d'abstinència. Què vol dir això? Tolerància vol dir que cada vegada per el mateix efecte necessitem més dosi. Dependència vol dir que si la volem deixar de prendre, ens agafa el mono. Hem de prendre la pastilla perquè si no, jo no aconseguiré dormir. Però ja no saps si és perquè realment no pots dormir o perquè tens aquest nivell de dependència. I síndrome d'abstinència. Això és quan l'intentes deixar, si el deixes de cop, et fa l'efecte rebot. Ara us ho explico. Pot provocar això, que ens passem de dosi, abús i sobredosi, que ens podria donar una somnolència extrema, inclús deprimeixen tant el sistema nerviós central que poden inhibir el sistema respiratori, amb la qual cosa poden ocasionar la mort. El síndrome d'abstinència és això, quan un intenta deixar-ho per la seva compte de cop, just tenim els efectes contraris, insomni, cefalees, ansietat, i fins i tot podem arribar a convulsionar. Per evitar, s'ha de pautar la retirada amb una extrema precaució. Ja ho hem dit, si ens passem de dosi pot donar hipersedació i disminució del rendiment, inclús problemes de memòria, perquè si estàs més dormit i et diuen alguna cosa, tu no ets ni capaç de retenir-ho. I la reacció paradògica que té... ocorreix més en pacients d'edat avançada, i és això, és al revés. És una reacció que no esperem, és a dir, que activa el sistema nerviós central i provoca angoixa, agitació, tant a nivell cognitiu, mental, com motor, a vegades. A tot això, malgrat tot això que us he explicat, que... En els darrers anys veiem que hi ha un increment de la seva utilització, i sobretot en gent gran, vale? Utilitzant-se com a tractament de llarga durada. Vale? El 2015 hi havia un 84 per 1.000 pacients que tenien prescrit una benzodiazepina en una recepta de llarga durada. Vale? És una de les xifres més altes del món. Vale? Jo estic parlant de Catalunya. Llavors, degut a tot això que us he explicat, vale? No es recomana l'ús prolongat. Màxim, diem, 4 setmanes. I perquè no hi ha cap patologia que justifiqui el mantenir aquest tractament més de 4 setmanes, perquè podríem trobar alternatives. Llavors, és possible les benzodiazepines? Bueno, com tot, depèn de cada situació i s'ha de fer una valoració individual. Però bueno, en general es recomana unificar i canviar la dosis equivalent d'una benzodiazepina de llarga durada i reduir molt, molt lentament la dosi. Perquè les de llarga durada són les que menys enganxe tenen. Reduir la dosi molt lentament i tenir molta paciència. I fomentar les intervencions psicològiques, cognitivo-conductuals, tipus mindfulness, això que està ara tan de moda. Una miqueta era això el que us volia explicar. Moltes gràcies.